Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa renuncia al procés de licitació del transport d'autobusos, uns tràmits que va començar el 2013 amb l'objectiu de millorar les condicions econòmiques del servei. La millor puntuació del concurs la va obtenir Moventis, però l'actual gestor TMS va presentar al·legacions en dues ocasions a un tribunal administratiu. Ara l'Ajuntament ha decidit aturar el procés perquè considera que és l'opció més sensata i millor per als interessos de la ciutat. Ho expliquem després del sumari. Les primeres accions del Pla de Millora de Qualitat de l'Aire es preveuen per aquest mateix any. El consistori vol desplegar mesures per rebaixar la contaminació i ajustar-se a la legislació vigent. Prat i Terrassa juguen aquest diumenge un lloc per als play-off d'ascens. Els de David Pirri, cinquens, estan empatats a 55 punts amb els del Baix Llobregat, que són quarts, quan queden 3 jornades. Canal Terrassa estrena avui Teló de Fons, el nou programa d'arts escèniques. Cada capítol girarà al voltant d'un eix temàtic a partir del qual actors, companyies, programadors i altres agents oferiran la seva visió. El consistori renuncia al procés de licitació del transport municipal d'autobusos. L'Ajuntament ha decidit aturar el procés perquè considera que és la millor opció per als interessos de la ciutat després que un tribunal li demanés que millori l'explicació de la valoració tècnica del mateix concurs. L'Ajuntament de Terrassa desisteix del procés de licitació del transport d'autobusos, uns tràmits que va començar el 2013 amb l'objectiu de millorar les condicions econòmiques del servei. La Junta de Govern del mes de maig haurà d'aprovar aquesta decisió. La millor puntuació del concurs la va obtenir Moventis, però l'actual gestor, TMS, del grup Avanza, va presentar al·legacions en dues ocasions al Tribunal Català de Contractes Públics. En tots dos casos, aquest organisme administratiu va estimar parcialment només una de les al·legacions i va demanar a l'Ajuntament que millorés l'explicació de la valoració tècnica. Davant d'aquesta situació, el consistori va presentar aquest document complementari i també va decidir buscar assessorament extern i independent a la Universitat de Saragossa, de reconegut prestigi a nivell de contractació pública. El seu informe destaca que l'error estaria en no haver anunciat un any abans que es faria la licitació. Aquest informe és concloent. Diu la manca de l'anunci previ, que és en realitat aquesta era la negació, que regula un reglament de la Unió Europea, el reglament 1370, és causa de nul·litat. Per tant, haurien de desistir de la licitació i començar fent la publicació d'aquest anunci. Un cop consultats els serveis jurídics, l'Ajuntament ha decidit aturar el procés perquè considera que és l'opció més sensata i millor per als interessos de la ciutat. Aquí no hi ha cap nul·litat perquè no s'ha procedit a una adjudicació. El que fem és desistir d'un procés de licitació. Afortunadament, malgrat lo desgraciat del tema, no hi ha una adjudicació feta. Per tant, nosaltres desistim del procés de licitació per iniciar-lo de nou. Iniciar-lo de nou o no, perquè sí que creiem que s'ha de fer aquest anunci previ i crec que ho hem de fer quan abans millor, perquè això no obligarà el proper equip de govern. Segons Alfredo Vega, haver continuat amb la licitació hauria pogut derivar en un contenciós amb indemnitzacions milionàries a les dues empreses de transport implicades. El que sí que haurà d'assumir ara l'Ajuntament són els diners que havia calculat que s'estalviaria amb la concessió a Moventis, 1,2 milions d'euros, un tràmit que ha d'aprovar el ple d'aquest mes. L'Ajuntament el transport públic no li està costant més. Li està costant, perquè no ha fet cap adjudicació, li està costant el mateix dels darrers anys, dels darrers 20 i pico d'anys. Per tant, no és cert que l'Ajuntament... Sí que és cert que nosaltres preveien adjudicar com havia unes avantatges i no ho havien en el pressupost preveia en aquesta baixada. Però no ens costa més, ens costa igual. El tinent d'alcalde ha anunciat que s'obrirà un expedient informatiu amb la màxima transparència per depurar responsabilitats. Amb tot, destaca que part del problema s'explicaria per la manca de jurisprudència que hi havia fins al passat mes de desembre sobre aquest reglament. Segons Vega, l'obligatorietat de fer l'anunci un any abans no estava recollida a cap llei espanyola de transport. Per la seva banda, el comitè d'empresa de TMS ha expressat en un comunicat la seva satisfacció per la decisió presa per l'Ajuntament.
Amb tot, demana que el proper procés de licitació que s'obri sigui més transparent i asseguri el manteniment de les condicions laborals i salarials de la plantilla. D'altra banda, l'Ajuntament destinarà 4,4 milions d'euros de romanents de l'any passat a inversions. La darrera sessió plenària del mandat, que s'ha de fer precisament avui, servirà també per aprovar dos expedients que provenen de romanents de l'exercici anterior. Aquests diners s'invertiran en millores. El ple del mes d'abril ha d'aprovar dos expedients que detallen els romanents del pressupost de 2014. El superàvit de 3 milions d'euros, que ja es va anunciar el mes de març, s'ha d'afegir ara una segona partida de gairebé 1,4 milions d'euros més. Aquest estalvi de tresoreria permetrà, segons la tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Josefina Soler, invertir en la ciutat. Jo penso que en aquests moments aquest superàvit es retorna a la ciutadania i es retorna amb la millora de la ciutat, amb la millora d'equipaments, de xarxa viària i de situacions que eren molt necessàries. Que, per tant, jo penso que es valora molt positivament el resultat del bon govern. Els 1,4 milions d'euros es destinaran a la millora de la climatització de l'edifici municipal del carrer Pantà, l'asfaltat de la xarxa viària i la millora elèctrica dels equipaments de joventut, entre altres coses. Els altres 3 milions revertiran en la millora de les instal·lacions dels mercats municipals, de la xarxa de clavegueram, obres a la coberta i la façana de l'edifici de la Condicionamiento i per a la tercera fase d'urbanització del carrer Provença. També es contempla una partida de 700.000 euros del programa de millora integral de l'espai públic Terrassa Barris en Marxa 2, que significarà la millora de l'accessibilitat, l'enllumenat, el mobiliari urbà i la jardineria a diversos punts de la ciutat. I aquest dimecres el Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit un acte de reconeixement a tots els treballadors i treballadores del consistori que es van jubilar durant el 2014. La tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Josefina Soler, els ha presidit l'acte on s'ha atorgat un petit record als 21 treballadors i 8 treballadores de l'Ajuntament, empreses municipals i organismes autònoms. Es tracta d'un clauer penjoll amb la forma d'una moneda, un ral o mitja lliura catalana. L'artista Sònia Draper és l'artista autora d'aquesta peça feta en plata i bronze i que porta inscrita el nom de la persona que es jubila i la data d'alta i baixa a l'Ajuntament. L'obsequi va dins d'una caixa elaborada pel taller del llibre. Les primeres mesures del Pla de Millora de Qualitat de l'Aire es podrien començar a aplicar aquest mateix any. La idea és reduir les emissions derivades de la distribució urbana de mercaderies, dels serveis municipals, de les obres i també de les indústries. Després de l'aprovació inicial al febrer i un cop passat el període d'exposició pública sense que s'hagi presentat cap al·legació, el Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire a Terrassa 2015-2020 ha superat el seu darrer tràmit. Amb aquest document, el consistori vol desplegar un conjunt de mesures per rebaixar els nivells de contaminació de l'aire. D'aquesta manera, a més, l'Ajuntament s'ajusta a la legislació vigent. La diagnosi del pla posa de manifest que el trànsit de vehicles és l'origen principal de les emissions del municipi. Per aquest motiu, les 43 mesures que estableix el pla posen l'accent en la mobilitat. Amb aquestes actuacions, que es desenvoluparan per fases fins al 2020, es pretén reduir les emissions, augmentar la utilització del transport públic i col·lectiu, així com fer-lo menys contaminant i incrementar els desplaçaments a peu o en bicicleta. Altres objectius són reduir les emissions derivades de la distribució urbana de mercaderies, dels serveis municipals, de les obres i de les indústries. També es volen reforçar les activitats de divulgació, sensibilització i participació ciutadana i establir eines de seguiment de la qualitat de l'aire i d'actuació en episodis de contaminació. La previsió és que les primeres accions del pla relacionades amb les emissions industrials i obres es comencin a aplicar aquest mateix any. Altres actuacions s'han d'acabar de definir perquè aniran estretament relacionades amb el nou pla de mobilitat urbana actualment en fase de redacció. Pere Baltà, expresident de Prodis, ha mort aquesta passada nit a l'edat dels 68 anys a causa d'una ràpida malaltia i després de tota una vida dedicada a les persones amb discapacitat.
De fet, ell va ser un dels fundadors l'any 1995 de la Fundació Prodis, fruit de l'evolució i la transformació de l'associació terrassenca Prodis Minuïts, creada el 1960. Pere Baltà va ser el president de l'entitat fins fa un any i mig. L'any 2003 va rebre el Premi Terrassenc de l'any que atorga el Social en reconeixement a la seva tasca. La Fundació Prodis ha emès un comunicat lamentant la pèrdua del que havia estat també el seu president d'honor i agraeix la seva generositat, la feina i la constància durant tots els anys de treball. La nota acaba amb un gràcies, Pere, per tot. La cerimònia fúnebre per Pere Baltà es farà aquest dissabte a les 10 del matí a la Catedral de Terrassa. El Centre Universitari de la Visió ja ha atès 20.000 pacients des que es va fundar l'any 2008. Per celebrar la fita, el centre ha fet una jornada amb diverses ponències sobre prevenció, serveis socials, protecció de dades i la vessant social del centre. El Centre Universitari de la Visió ja ha atès 20.000 pacients des que es va fundar l'any 2008. Per celebrar la fita, el Centre Universitari de la Visió ha celebrat una jornada amb diverses ponències sobre prevenció, serveis socials, protecció de dades i la vessant social del centre. El centre es va fundar per donar oportunitats als estudiants de la Facultat d'Òptica i Optometria de l'UPC i perquè poguessin fer pràctiques amb pacients reals, sempre supervisats pel professorat. Aproximadament la meitat d'aquests pacients són persones derivades de serveis socials. De fet, es tracta d'un model pioner perquè combina la docència a futurs graduats en òptica amb les accions de caire social. Hi ha de tot. Hi ha gent doncs, que truca i demana visita i bueno, se l'atén. També hi ha part d'aquests pacients que puguin venir que formen part d'estudis de recerca que s'han fet, que poden ser estudis, bueno, doncs hi ha en marxa algun doctorat, algunes empreses que estan fent algun treball aquí, i també treballs de final de grau i treballs de final de màster doncs, que necessiten població, necessiten pacients doncs, per fer diferents estudis. Els pacients amb pocs recursos econòmics atesos pel Centre Universitari de la Visió venen derivats no només de l'Ajuntament de Terrassa, sinó també d'uns altres 60 consistoris i organismes assistencials. Gràcies a les aportacions de fabricants del sector de l'òptica, molts d'aquests pacients derivats de serveis socials surten del centre amb ulleres o lents oftalmològiques. Pàgina política. 7 dels candidats a les eleccions municipals han debatut aquest dimecres sobre l'ensenyament a la ciutat. Els candidats han fet una primera exposició en què han donat suport a les escoles bressol, han llançat crítiques a les retallades o han qüestionat les competències municipals o bé la política de beques. Si en els últims dies s'han celebrat els debats electorals sobre mobilitat i cultura popular, aquest dimecres l'Escola Maria Galí ha acollit un debat sobre ensenyament. La comunitat educativa de Terrassa ha reunit 7 dels candidats de diferents grups a l'alcaldia de Terrassa per escoltar les seves propostes sobre educació. Els candidats han fet una primera exposició en què han donat suport a les escoles bressol, han llançat crítiques a les retallades o han qüestionat les competències municipals o la política de beques. Cada representant ha valorat i exposat els projectes educatius de les seves formacions i s'han sotmès a les preguntes dels assistents que omplien el menjador de l'escola. La majoria s'ha compromès a lluitar per l'execució dels equipaments educatius programats a la ciutat i per la millora de tots els cicles educatius en general. Iniciativa per Catalunya Verds ha presentat a Viladecavalls les 19 candidatures que presentarà a les properes eleccions municipals. Els ecosocialistes mai havien presentat tantes candidatures en uns comicis locals. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa vol que en les pròximes eleccions municipals la majoria d'ajuntaments de la comarca facin un gir cap a l'esquerra. Aquest dimecres a Viladecavalls s'han reunit representants de les 19 candidatures que Iniciativa presenta al Vallès Occidental, ja sigui amb la seva marca en solitari o amb d'altres grups i plataformes. Els ecosocialistes mai havien presentat tantes llistes a la comarca. A Iniciativa es mostren satisfets per l'esforç d'arribar a acords amb diferents grups i coalicions i ara aspiren a que les esquerres tornin a governar els ajuntaments.
entenem que estem en un moment precisament que en tots els llocs el que hem fet és eixamplar. I eixamplar precisament perquè entenem que són llocs que poden girar cap a l'esquerra i girar cap a l'esquerra precisament perquè hi hagi política industrial activa per generar ocupació i a la vegada rescat social. I aspirem a tot també a Terrassa i a Sabadell. El que cal és que la primera trinxera de la resposta social, els ajuntaments, siguin ajuntaments que girin cap a l'esquerra, i això és el que expressem i representem la gent d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida amb aquestes 19 candidatures al Vallès Occidental. Iniciativa aspira a mantenir l'alcaldia de Santa Perpètua de la Moguda amb Isabel García al capdavant i recuperar la de Palau Solità i Plegamans i Vila de Cavalls amb Carles Rodríguez. També aspiren a tot a Sabadell i Terrassa. Aquí han governat amb el PSC en els darrers 4 anys i on es presenten amb Unitat pel Canvi i Terrassa en Comú, respectivament. El principal objectiu és ser decisius per governar el màxim nombre d'ajuntaments en una comarca bàsicament treballadora. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge deixar fora del play-off a un rival directe com és el Prat, el rival precisament d'aquest diumenge. Tots dos equips estan empatats, quart i cinquè lloc a la classificació, respectivament. De cara a aquest partit, l'entrenador del Terrassa ja no podria comptar amb alguns jugadors que poden causar baixa. El Prat i el Terrassa juguen aquest diumenge més que 3 punts al municipal de Sagnier. Es juguen un lloc per al play-off descens, ja que tots dos equips estan empatats a 55 punts quan queden només 3 jornades per acabar la Lliga. El conjunt de Manolo Márquez, que va empatar a 1 a la primera volta, té momentàniament la quarta posició pel millor gol de veraç general. Qui perdi s'haurà acomiadat pràcticament de les opcions de promoció. Qui guanyi no només es consolida, sinó que encara pot atrapar el tercer a l'Europa i així gaudir d'una eliminatòria una mica més accessible als play-off. Hi ha dues places en joc perquè Escó i Poble de Mafumet ja s'han assegurat la classificació. Futbolísticament parlant, el partit arriba en un bon moment per al conjunt de David Pirri, després de la victòria contra el Palamós. En canvi, els del Baix Llobregat, molt sòlids a casa, van deixar escapar 2 punts el passat diumenge al camp del Cué, al Vilassar de Mar, que ja ha baixat de categoria. Per la transcendència del partit i pel que ha viscut el Prat en la seva carrera com a futbolista, el duel serà molt especial per a Jaime Fuentes. Ahora que vuelvo a casa, estaba allí, bueno, yo soy de allí, estaba allí toda la vida, ¿no? 8-9 años de fútbol base y 10 de amateur, imagínate. Nos jugamos allí la vida con ellos, empatados a puntos. El que salga de allí, el que pierda allí, se le va a complicar mucho. Pero bueno, un partido especial para mí porque, como digo, vuelvo a casa delante de mi gente. Y nada, pero yo he visto ahora mismo la vida del Terrassa y a muerte con el Terrassa. El tècnic del Terrassa, David Pirri, no podrà comptar amb els lesionats Guillem i Casasayas, ni tampoc amb el sancionat Merchant, tot i que aquest últim fitxarà aquesta mateixa setmana pel Manresa. No serà, però, l'únic jugador que abandonaria el club en les properes hores pels impagaments. El partit contra el Prat, que començarà a les 12 del migdia, serà dirigit per David García Rossell i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. En hoquei sobre herba, Club Egara i Atlètic buscaran que la Lliga es quedi a Terrassa. Les instal·lacions de la Gara acullen aquest cap de setmana la Final Four. En categoria masculina, les eliminatòries de semifinals són Pol Atlètic i Club Egara, Club de Campo. En femenina, Egara, Club de Campo. Les instal·lacions del Club Egara acullen aquest cap de setmana la Final Four de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei. Dissabte es disputaran les semifinals i diumenge les dues finals. En categoria masculina, els 4 candidats al títol a principi de temporada han complert amb els pronòstics i s'han classificat per aquesta final a 4. El vigent campió i qui ha dominat la fase regular, el Polo, disputarà la primera semifinal contra l'Atlètic a les 3 de la tarda. No hi ha un clar favorit en aquesta eliminatòria. El conjunt de Carlos García Cuenca compta amb un gran potencial dins la seva plantilla, però en l'últim precedent, la final de la Copa del Rei, els de Roger Pallarols es van endur el títol als shootouts. Egara i Club de Campo es veuran les cares a la segona semifinal, a partir de les 5. Els de Patricio Quinan compten amb l'avantatge de jugar a casa. A més, diumenge van derrotar els madrilenys per un contundent 4-0. Aquesta eliminatòria té un altre premi, una plaça per a l'Eurohockey League, per qui passi la final. Polo, com a primer classificat de la Lliga regular, i Atlètic, com a campió de Copa, ja tenen el bitllet per a Europa. La final es disputarà diumenge a 2:15. L'excel·lent temporada de l'equip femení de l'Egara ha tingut com a recompensa una plaça per a la Final Four. Això sí, el conjunt d'Adrian Locke tindrà com a rival a la semifinal el Club de Campo, el campió del torneig. Les ratllades, però, juguen davant de la seva afició, un factor tenint en compte per passar a la final. El partit serà a les 11 del matí. A la 1 de la tarda, Polo i Real Societat s'enfrontaran a la segona semifinal, una eliminatòria oberta, però amb un Polo reforçat anímicament en guanyar el març la Copa de la Reina. La final es jugarà diumenge a les 11 del matí.
La 13a edició de la Fira Modernista de Terrassa Escalfa Motors serà el cap de setmana del 9 i 10 de maig. La també considerada com a festa major de la primavera de Terrassa tornarà a reviure els inicis del segle passat. Ciutadana que mai. La Masia Freixa ha estat l'escenari de la presentació de la 13a edició de la Fira Modernista. Una edició que comptarà amb més activitats, prop de 500, tot i mantenir un pressupost similar al d'altres anys, 115.000 euros. El gran protagonista del cap de setmana serà Josep Oller, el terrassenc que va fer fortuna a París impulsant la mítica sala d'espectacles Moulin Rouge. És per això que el mateix Oller, divendres a la tarda, visitarà l'edifici on va néixer, avui seu de l'Arxiu Tubella. Dissabte el Teatre Principal acollirà un espectacle inspirat en Oller i la Belle Époque. L'altre referent d'aquesta edició és la pel·lícula La Teranyina, dirigida per Antoni Verdaguer i basada en una novel·la de Jaume Cabré. Rodada a Terrassa mostra l'esplendor industrial de finals del segle XIX. Coincidint amb el seu 25 aniversari, divendres es farà una projecció especial al Cinema Catalunya. A més, dissabte, a la Casa Alegre, qui ho vulgui podrà participar en el rodatge d'una seqüència de la pel·lícula, juntament amb els actors Amparo Moreno i Fernando Guillén. D'altra banda, tampoc hi faltaran clàssics com el Cirralull a la plaça Nova, Una tarda al casino i Són al carrilló a la plaça Vella. En total, 200 parades entre les entitats que hi han participat i els firaires que vindran de fora. La gastronomia també tindrà el seu espai, aquest cop a la plaça Salvador Espriu. L'alcalde Jordi Ballart ha destacat la participació ciutadana en una fira cada cop més consolidada i l'important impacte econòmic per a la ciutat. L'any passat la van visitar més de 100.000 persones. L'edició de l'any passat, en els dos dies de la fira, es van fer transaccions comercials per valor de 4,2 milions d'euros i pel que fa a l'impacte positiu per l'economia terrassenca es pot situar a l'entorn dels 1,9 milions d'euros, o el que és el mateix, per cada euro dedicat a l'organització de la Fira Modernista, la ciutat n'acaba recuperant 11. Per tant, són unes xifres realment considerables. La Fira Modernista posarà el punt final diumenge a la plaça Vella, on hi haurà un espectacle de can-can i es donarà a conèixer el tema de la fira de l'any que ve. Doncs, a banda de la Fira Modernista, també el diumenge 10 de maig Terrassa acollirà la Diada de la Puntaire, una cita que convocarà unes 10.000 persones a la ciutat. El Parc dels Catalans serà el lloc on les puntaires s'instal·laran tot el matí per fer els seus treballs. També hi haurà 79 parades de productes artesanals amb gran varietat de fils, boixets, coixins i puntes. 1.700 puntaires desembarcaran el proper 10 de maig a Terrassa. Entre les persones que les acompanyaran i 38 empreses vingudes de diversos punts de l'Estat i fins i tot de l'estranger, en total seran unes 10.000. Totes elles venen a la 28a Diada de la Puntaire de Catalunya, que aquest any se celebrarà a Terrassa. El Parc dels Catalans serà el lloc on s'instal·laran tot el matí per fer els seus treballs i on hi haurà 79 parades de productes artesanals amb gran varietat de fils, boixets, coixins i puntes. L'Associació Catalana de Puntaires anima a assistir a aquesta gran trobada. Les puntes, clar, vostès suposo que sobretot els joves deuen pensar això és cosa de iaies. Doncs no, s'ha acabat. Això de les iaies ja oblidin-se, perquè fem les puntes més increïbles, creatives i decoratives. Ara les puntes tenen altres funcions. Estem davant d'un esdeveniment cultural de molta magnitud, ja no tan sols per la quantitat de persones que s'esplaçaran a Terrassa, sinó per la qualitat de la pròpia activitat. I això no es podria fer a Terrassa si no fos també perquè hi ha un col·lectiu de puntaires i uns col·lectius de puntaires de Terrassa que també han tingut cura de mantenir viva aquesta tradició. Una cinquantena de les puntaires seran de Terrassa, que seran les encarregades de donar la benvinguda a la resta de participants. A més, la Diada de Puntaires de Catalunya s'emmarca en la Fira Modernista. En aquest sentit, serà precisament al Parc dels Catalans on es farà la fotografia de grup de la passejada de vestits modernistes. I acabem parlant-vos d'un nou programa dedicat a les arts escèniques a Canal Terrassa. El seu títol és Taló de Fons. Sota la conducció de Laura Contreras, el programa és de caire setmanal i té una durada de 25 minuts. Coneguem més detalls. Canal Terrassa estrena aquest dijous a la nit Taló de Fons, el nou programa d'arts escèniques produït per la xarxa de comunicació local amb la col·laboració de Canal Terrassa. Plantejat com un espai de reflexió sobre el món cultural, cada capítol girarà al voltant d'un eix temàtic a partir del qual actors, companyies, programadors i altres agents del sector oferiran una radiografia de l'estat actual d'una de les manifestacions artístiques amb més tradició a Catalunya.
La periodista de Canal Terrassa, Laura Contreras, és la conductora de l'espai, que en cada capítol desenvoluparà un tema central a partir d'entrevistes i reportatges. Així, l'arquitectura teatral, el circ, els nous creadors, l'organització de festivals o les dones d'escena seran alguns dels motius de reflexió del programa. En el primer programa, una conversa entre les actrius Clara Segura i Marta Angelat tractarà aspectes com els avantatges dels personatges femenins en la ficció respecte a la vida real, l'accés de la dona a la direcció d'espectacles o el pes de les dramaturgues. Completarà l'espai un reportatge sobre el muntatge Dones de Shakespeare, que Rafael Álvarez, el Brujo, representarà a Barcelona al maig. Taló de fons, amb 10 capítols de 25 minuts cadascun, es podrà veure cada setmana a una vintena de televisions locals. A més de l'estrena a Canal Terrassa aquest dijous a les 11 de la nit, Taló de fons es podrà tornar a veure en remissió divendres a 4:45, dissabte a 11:45, 4:45 i 11:45, diumenge a la 1 i a 4:45 i dilluns a 1:15. El programa també estarà disponible a la web de la xarxa i tota l'activitat que generi quedarà recollida al compte de Twitter Taló de fons. Tot allò que vols saber sobre les arts escèniques a Catalunya ho trobaràs a Taló de fons, a la teva tele local. Doncs bé, molta sort per aquest nou programa Taló de fons. Nosaltres tanquem l'informatiu migdia. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio i per internet. Bona tarda, bon cap de setmana.